Bueno, des del principi el nostre concepte era crear aquesta dualitat entre lo rígid, lo estructural i lo volàtil, juntant l'element que és l'estructura amb elements més simples i més fràgils. Correcte. Llavors, la primera idea que se'ns va sobtar era el concepte de les espelmes amb l'estructura. Llavors, aquesta és la imatge que ens ha anat acompanyant per produir això, perquè era aquest contrast que buscàvem, inclús la il·luminació va molt acompanyada amb aquesta imatge de l'espelma. Amb la flama de l'espelma. Bueno, les virtuts que té aquest plàstic, que no un altre material, és que és la seva fragilitat i la seva delicadesa, sobretot amb la temperatura. El mínim moviment o el plàstic es mou i fa que la mateixa estructura amb la llum es vagi deformant. Aquí és molt important l'arquitectura, llavors la forma i després també el contrast amb la llum de darrere que crea les ombres aquestes. Exacte, de fet la temàtica aquest any de Llum Barcelona és l'arquitectura, llavors el que volíem era emfatitzar-ho més amb l'estructura. Llavors la unió d'aquests dos conceptes el que ens ha donat és aquesta dualitat entre l'estructura i lo volàtil, que fa que la mateixa estructura es vagi deformant i ja vagi agafant formes gràcies al vent, al moviment. I la interacció de les persones també és possible.